arriba el moment de servir i tastar els vins naturals elaborats al celler Les Foes, un projecte encetat per Roger Díaz ara fa més de 10 anys. Roger, benvingut a la taula del Samaruc. Ben trobat, gràcies. Bé, eh, vinyes lliures per a produir vins vius. Aquests són els ciments de la vostra identitat com a productors. Com entens que ha de ser la relació entre la terra, la vinya i l'acció humana? Bé, bueno, per a qualsevol productor, la, les, la complicació sempre radica en, en, no en elaborar el vi, sinó en, en elaborar un bon raïm. I això és una cosa que, que bueno, ve molt matisada, cada any és diferent perquè cada any la pluviometria, les condicions climàtiques no són les mateixes, i malauradament en els últims anys en... són imprevisibles, cada vegada més. I això fa al final que, que us donen una sèrie de condicionants per a que, bueno, que fa que el raïm si, simplement siga diferent. No N hi ha el mateix recompte de llevats a la pell del raïm tots els anys. També depèn, depèn si a i hora de veure mar prou més, menys, el que siga. Però bueno, és una relació que fem entre això i, i el més important és que el vi se fa a la vinya i això qualsevol que fa vi des de, de tota la vida o des de fa poc, eh, tot el món ho, ho, compartís. Ara parlarem dels vins, però eh, primer voldria conèixer un poc quina és eh, aquesta visió dels, dels vinaters que produïu vi natural eh, respecte El res, eh, el respecte i l'amor que heu de professar-li a, a, la terra, la terra que és aquest element que mm. permaneix més enllà de la nostra presència, no? de les nostres vides. Hem de deixar aquesta mm. herència als que vindran i si respecte estarà també reflectit als vins que elaboreu. Veure, la realitat de tot això és que el raïm és simplement una planta i no tampoc vull que instrumentalitzar-ho a tope eh, com si no fos gran cosa, però la realitat és que, és que el raïm passa i, i el raïm, o sigui, el que és la vinya té una vida limitada, i per molt que la cuides depenent dels, del tipus de sol en el que ho plantes, és a dir, si és un sol de matèries primes o un sol eh, en característiques primàries, les plantes normalment viuen moltíssims més anys que si és en unes terres pues, més bé calcàries, que són materials ja secundaris o més plàstics o sedimentaris, simplement. Val? En qual les vinyes en aquests llocs, eh, pues, Disminuís la cantidad la de años que pueden vivir. De cual se va manera, eh, siempre son un grapa de años suficiente para, para tindreles mi mima, decir, malcriar esto, desde que se puga Pero eh, la realidad de todo eso es que lo que busquen la gen eh, que hemos dedicado a eso es, es mimar la tierra. En un principio, como el Ecologic, por ejemplo, eh, no, no le interesa masa o no, en este caso, no, no mira tan per la tierra como per la planta en sí. ja que és la que, la que traurà el producte, no? de la que s'elaborarà el producte o directament se consumirà. I a l'ecologi li preocupa més això. La gent que fem natural estem molt lligats a, a lo que és la terra i ens preocupa més la microbiologia que pot tindre eh, qualsevol sol, és a dir, l'humus, conservar-hi ser humus i si hi ha algun tipus d'alteració eh, intentarà reconstruir-la perquè en aquests climes sempre patim un poc més, sobretot pel tema de la calor i tres coses. I precisament per a preservar aquesta biodiversitat i l'equilibri uh -huh. ambiental que hi ha a una vinya certificada en ecològic, productora d'un vi natural, quines uh -huh. tècniques, mètodes o procediments es fan servir? Alguns exemples. A veure, les pràctiques són, en general, per lo les que nosaltres fem són pràctiques eh molt tradicionals, vull dir, ja haurem poc perquè des de que utilizem trituradores per a poder passar per la vinya una vegada en, en podat, per exemple, això sumat a les restes les restes de poda sumat a a les herbes que molts consideren en molts casos adventícies i tal, o són males herbes simplement que se queden allí o que costen molt de llevar, sí que hi ha algunes que, que costen molt de llevar, però bueno, les trituradores el que fan és el, el paper d'enlloc d'haver de cremar els arments i tal, poder tornar d'alguna manera tot això a la terra. Val? De la mateixa manera que en un bosc o en les fulles, les fulles eh, romanen en terra per la humitat, que se conserva allí o la humitat de les plantes i se se defan, gràcies als fongs, etc. i tot torna a la terra. Així hem d'afegir que com no és una zona humida, que és una zona en la qual fa prou calor i tenim estiatges molt llargs, mm. pues la veritat és que el que està bé és, és que se fa una espècie de mulching, que és com se coneix a les, a les cobertes, eh, que se poden ficar i simplement el que fa és conservar-hi humitat. Això ajuda molt a que el sol no estriï la terra en un moment determinat de l'estiu i tots els, les, les furgues, formigues, tota la microbiologia, tot el, que, com, tot el que li dona vida al sol d'alguna manera, perquè el sol està viu, perquè si no, si no, no funciona el que hi ha damunt, val, plantat, doncs uh -huh. és, és simplement per a conservar-lo el major temps possible i, de pas, al, al mateix temps se va eh, retroalimentant, vull dir, ell mateix ha de Economia circular, tots els elements que formen part del sistema mm -hmm. tornen a ell i tenen un sentit i una funció en aquest equilibri que s'ha de mantenir. Bé, Roger, de cara a les consumidores i els consumidors, crec que seria mm -hmm. interessant aclarir conceptes. Eh, què és un vi natural? I què marca la diferència d'un vi natural respecte a un vi ecològic o la resta de vins de producció industrial? Bé, bueno, els, vins, els vins convencionals, per una qüestió de volum, eh, son vins que, que necesiten digen de una tecnología o de un trevaíme elaborada a la hora de enológicamente parlar, es a decir son cosas que no se elaboren a la viña sino que más bien se elaboran vins de vins del matéy seller así lo que significa es que tenemos vins que tenemos sellers que por cuestión de de o de arriben a entrar miles de tones realmente de raíz, eh, bueno, quan tu entres una quantitat determinada, un volum molt gran de raïm, la realitat és que tens un raïm que està bé, un altre que està molt malament, un altre que està malament i prou, en fi, tota una sèrie de coses que per a controlar-les o per a compensar-les se fa a través de la utilització de químics de productes químics per a pues, modificar el, pH del, del vi resultant, etc etc. No? Totes aquestes coses el que fan és, juntament amb els llevats seleccionats que pots adquirir o pots comprar en, en molts llocs, el que fas és donar una uniformitat, una uniformitat al VIP un any darrere d'un altre, una cosa que de manera natural és impossible. És a dir, o sigui, això que triem... fan canviar el raïm Tri... d'un any a un altre. Per tant, eh, allò d'obrir una ampolla de vi d'una determinada marca i dir, eh, prenc i se vi perquè sempre em fa gust i se vi, Mm. En un vi natural no és així perquè és un, reflectís el que ha ocorregut al llarg de l'any a la terra. I com sí, ja ve, la, eh, la gent que busca expressió de terroir, que se diu, l'expressió mm. de la terra, allò que dona la terra, val? la gent que busca mai sol, el que volem és no amagar res, és a dir tu pots tindre anys més bons i anys més ruins. ja Està clar que, que la vida te l'has de guanyar d'una manera o d'una altra. I jo no és que siga tampoc cap del de, tema del sulfurós, en, en el sentit de, pues, si no fiques, si hi fiques sulfurós, ja, ja no considero allò com si fos un vi. No, jo ho faig així perquè, perquè ho considero d'aquesta manera i perquè vull fer-ho d'esta manera. No? És una qüestió i una responsabilitat personal o com se vulgui dir. Però la realitat és que no tinc res en contra de la gent que utilitza que utilitzar tres additius químics. L'única cosa és que m'agradaria que queden absolutament tots reflectits a les etiquetes. De la mateixa manera que jo pose el que faig i el que no faig, uh -huh. m'agradaria que de la mateixa manera quan vaig, eh, me uns donuts i veig que hi ha 250 línies de literatura que no entenc al darrere, val? però que no me sona gens bé, també m'agradaria que en el dia apareguera jo. També entenc que el lobby té altres interessos que no són pareguts als meus. Això també ho entenc. Hem estat parlant d'aquesta qüestió de les etiquetes i d'aixòs ingredients ocults eh, mm. que moltes vegades no sabem entendre. Ho hem comentat amb Rosana, la nostra nutricionista. Bé, mm. suposa que aquesta qüestió, per exemple, dels, dels etiquetats o de ficar unes normatives clares pot ser un dels entrebancs als que heu de fer front els productors en ecològic. La veritat és que sí. Això ve donat, encara que el reglament de la Unió Europea, que és el que al final te passen, eh, o el que predomina la realitat és que estem com molt subjectes en tots els territoris a, a entitats que són més grans, que són els, les DOs, no? les, les indicacions geogràfiques protegides, en, en el cas menor, de, de vins diguem d'una terra, o bé una denominació d'origen, pues, com pugui ser doncs, pues, jo la Rioja, Ribera o el que sigui. No? Les denominacions d'origen t'obliguen, és a dir, eh, pressionen per a, per a establir una sèrie de normatives que en molts casos estan obsoletes. Ara, per exemple, en, en Catalunya és vinyataires lliures, que som un consorci, un, un som una associació, diguem, de, de persones que han aconseguit, estan aconseguint d'alguna manera presentar els seus casos, no? que veuen que les denominacions d'origen es denuncien perquè han posat a l'etiqueta el nom del seu poble, és a dir, del poble on s'elabora se, se i s'evit d'on és el mateix raïm i d'on s'elabora i vi. Una cosa que, bueno, contra tot pronòstic, jo si vull comprar eh, qualsevol producte, a mi m'interessa saber d'on ve. I ja que la Unió Europea i tal, tot el món obliga a posar d'on ve perquè no se pot posar. Però, bueno, han hi ha hagut moltes denúncies en aquest cas eh, justament per això, denúncies de denominacions d'origen en Catalunya que denuncien a cellers molt menuts perquè posen a la seva etiqueta i tal, i simplement perquè aquests cellers eh, produeixen vins, direm lliures, va, o direm vins eh, naturals, si, si se vol dir, que tampoc és una paraula que... Però estan fora d'aquestes denominacions d'origen perquè ells ho han triat i ells volen fer el que volen i no estar subjectes als corsers administratius de les DOs, no obstant això, els arriben multes que en molts casos, pues, bueno, si has de pagar 2.000, 5.000 euros, 4.000, el que siga, pues la veritat és que no fa, no faig de festa, sobretot per a uns cellers que molts d'ells són iniciatives personals, com pot ser el meu cas, o eh, familiars. En qualsevol cas és, un, és, és molt complicat per a ser fer front a, un, a una multa en aquestes condicions en un mes determinat. Pensem que la gent que, que som autònoms, els ingressos que arriben a finals de mes en qualsevol persona que se dedica a això, a l'agricultura, etc., no tots els mesos a final de mes per ser autònom tens un ingrés, com, com en el cas del funcionariat. No? Bé, Roger, eh, quan el raïm està a punt, després de la verema, el portem al celler, i ahir mm -hmm. és on comença la màgia. I a més una màgia eh, de, de tacte, d'olor, on intervé el cos, el cos sencer i molt poques màquines. Què és el que passa dins del celler quan s'elabora el vi? Bé, bueno, la, la realitat és que, bueno, com, com som també un celler menut, la, la realitat és que entrem les caixes, ja en guany ja les hem entrat en, en, veremem en caixes de 15 quilos i després les fiquem en furgó frigorífic, li baixem molt la temperatura eh, durant unes hores i després podem, podem començar a treballar en, en el raïm. La boquem, eh, xafem aproximadament uns 5 minuts, en un xafat molt suau que se es fan els peus, és a dir, entrem, trepitgem, conforme s'ha fet tradicional tota la vida, val? i bueno, estem uns quants dies, depenent de com veiem el raïm, si el raïm està suficientment bé per a poder-lo mantindre, fer unes maceracions més llargues, també depèn del tipus de vi que vulguis fer, si cada cub és diferent. I bueno, ja fem allà en els peus, i després el que fem és, a partir d'ahir, comencen a fermentar sempre en dipòsits o bé d'acer o, de, o en àmfores o en O en polietil de alta densidad, o en fibra. Dir, dependiendo del recipiente, te eh, igual. Cuando comience a arrancar todo, ahí va todo al aire y, y bueno, es de análisis mes en conte, pero toches 10, aproximadamente, hace un sin minuto. Lo que dura la canción de Black Dog de Zeppelin, pues bueno, básicamente es eso. ¿Vale? Pero a no repetir, comen de fer, han de botar de un depósito a una 3 desde el seller y el siller está en menú. eh, podem perfectament anar per dalt com el que va damunt d'uns terrats, no? I passen d'un dipòsit a un altre i, bueno, quan no sona Black Dog, sona Calos Pol, que duran més o menys el mateix, que són cinc minuts. I això és la senyal de que s'acaba la cançó i has de passar al següent dipòsit. I això ho fem tots els dies, sense remuntar el vi, i, bueno, quan considerem que està suficientment bé, ho fiquem en una premsa manual i, i ho premsem, d'acord? también o prensen de una manera muy suave de tal manera que que les pipes, que porte el raím y tal, más de la vida se pueden arribar a chafar igual que no se puede arribar a prensar tan suficientemente tan fuerte la piel del raínco para para que reverdeche o para que trague una serie de, de, de sabores extraños, Y bueno, y a partir de ahí el vivo al hipósito acaba de fermentar o va a botes o o el que sí, y eso es una aventura que en, en Verema se repite, es una barbaridad, una barbaridad de dies y y bueno, es un poco cansado porque para el que té dos faenas es, es moltíssima faena y molte dores d'espert, de pero pero es que es un mes eh, molt frenètic. Eh son es un mes molt frenètic y estem tots els dies eh en aquestes tessitures, però pero ve, eh, fora de ahí però cal dir que esteu elaborant un aliment ancestral i aquesta mm. celebració de la verema i després xafar el vi, eh, fer-ho de manera sí. col·lectiva entre mm. moltes mans, té també eh, un punt de ritual, de festa. Sí, és una cosa com molt familiar, perquè bueno, tu ja ho saps, eh, la, la gent que anem a bremar, eh, de vegades vaig a bremar en eh, gent simplement que contractes i ja està, Pero eh, muchas veces ve, eh, la gente, ve siempre la gente de la familia y venimos a mí y eso es que es un convoy, una cosa muy familiar. En Caracas y inspección de trabajo a lo mejor no le haría tanta festa, uh -huh. pero la realidad es que es, que es una cosa, no no es ancestral y a según de esta manera, siempre, sino que además es una cosa, es un momento de compartir mol. Y para mí, que soy el que está al peado del carro, el que porta el tractor, el que se enfadó de las cosas y tal, pues és una cosa molt important poder-ho compartir amb les persones que vols, no? I això és es sempre una festa a qualsevol hora. Vull dir. Doncs Roger, un plaer haver compartit esta taula del Samaruc en la que ha sigut comensal. <laughs> <laughs> I, i, I ja saps que així tens unes manetes per a la verema sempre que vulguis. Que és un plaer i a més és tot un descobriment i un aprenentatge eh, saber com s'elabora el vi i donar-li aquest valor afegit de, de conèixer el treball que hi ha darrere. Gràcies. A vosaltres per tot. Vinga, que vagi molt bé.